Benvinguts al poblat ibèric de Sant Sebastià de la Guarda. Hi havíeu vingut alguna vegada? Sí! Sí, perfecte, perquè vol dir que alguns sí i els altres no. visc aquí. Aquí, al poblat? No, a Llafranc. Ah, Llafranc, perfecte. Per tant, has estudiat per aquí, no? En alguna ocasió? Doncs molt bé, mireu. Farem un recorregut pel poblat ibèric. Això que veieu just aquí a darrere vostra, això que hem col·locat aquí en aquest balcó tan xulo, és un òpidum. Sí? És com s'anomenen els poblats d'època ibèrica, de l'època dels íbers. Sabeu com eren els íbers? Sí. Sí? Com anaven vestits? Amb xandall, com vosaltres anàvem? No. No? Fem tots un pas enrere, un o dos passos enrere. Ah, així, un altre cop, perfecte. Mireu, des del segle VI abans de Crist fins al segle I després de Crist, aquest territori, aquesta muntanya, va estar poblada per el que en diríem els indígenes, aquells primers pobladors de Palafrugell. Per tant, serien els nostres avis. Sí? Aquells que vivien aquí a Llafranc, a Palafrugell, quan encara no hi havia ni cases, ni hi havia carrers, ni hi havia cotxes, ni hi havia neveres, ni res del que nosaltres coneixem avui en dia, els mineros encara menys. Sí? D'acord? Penseu que en aquest poblat d'aquí darrere meu hi havia potser 500, no ho sabem, moltíssimes persones. Sí? No sé si us sona una mica la distribució. On viveu vosaltres en carrers? Sí. Els carrers què fan? Divideixen el què? Les cases. A la dreta hi ha cases, a l'esquerra també hi ha cases. Doncs aquí, si us hi fixeu, passa exactament el mateix. Tenim un carrer central, ho veieu? Sí? I cases a banda i banda de carrer. D'acord? Això vol dir que els íbers ja eren ordenats, tenien urbanisme. I aquest urbanisme està format per unes cases molt senzilles. Però molt. Veureu que tenen una o dues estances. Què vol dir una estança? Una habitació, o dues. D'acord? Sí? Penseu que feien vida a fora fins que la llum del sol ja no hi era i per tant amb la foscor havien d'entrar a l'interior per resguardar-se. D'acord? Sí? Per tant, des d'aquí tenim una vista privilegiada de com era aquest poblat. Però sabeu què? Això no s'acaba aquí. Aquest poblat ha estat descobert fins a aquest punt on estem nosaltres. Però pot ser que a sota de l'ermita, de l'hostatgeria i de la Torre de Guaita hi hagués encara moltes més restes d'aquest òpidum, d'aquest poblat ibèric del segle VI abans de Crist. Però esclar, no podem tirar a terra altres elements del patrimoni. No podem tirar a terra a la Torre de Guaita, que no? Perquè l'hem de conservar. Per tant, per això no sabem com era de gran aquest indret, aquest poblat. Sí? Mireu, algú em sabria dir per què van venir els íbers a establir-se just en aquest punt i no van baixar a Llafranc? A veure, pensem tots abans d'aixecar la mà. Per què jo voldria viure aquí dalt de tot, amb aquestes vistes espectaculars, i no a baix, al costat de la platja? Que sigués més fàcil anar-se a banyar, no? I passar-nos